Destrossant el català. Frases. Destrossant el català. Gramàtica parda. S'avaixina. Exemple, venen uns núvols negríssims. S'avaixina una gran tempesta. Gramàtica parda. Aquella persona és la que sempre s'avaixina dins l'ascensor? Llunes. Exemple, sabeu quantes llunes hi ha al cel? Gramàtica parda. El primer dia de la setmana és el llunes. Ex. Exemple, aquesta dona és la meva ex. Gramàtica parda. Em fan fàstic les persones que fan turres. Ex. Garcia. Exemple, ell es diu Luis Martínez Garcia. Gramàtica parda. Quin riure, fas una Garcia. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.